Nu face vârstă. Thank you.
Acabeu d'escoltar Blanca Espurna de Jordi Paulí en una interpretació que ens l'ha fet la Juvenívola de Sabadell i en Jaume Aiello a les timbales. Dir-vos que hi haurà sardanes a prop de casa nostra, a Canovelles, per la seva festa major. Juvenívola de Sabadell. La sardana que ens interpretarà és Cel amunt, de Ricard Viladasau, i és estrenada el 1986, obligada a Tible. Avui, el Tible que tenim aquí és l'Enric Sánchez. Amb tots vosaltres, doncs, Cel amunt, de Ricard Viladasau. Thank you.
d'alluïment, en aquest cas de tenora, que s'anomena Quina Fera, del compositor d'aquí, de casa nostra, Ramon Vilà. Aquesta fera, aquesta Quina Fera, ens la interpretarà la principal del Llobregat, és estrenada el 1953 i, com diem, és de lluïment de tenora, dedicada a en Quimet Bofill, tenora de la lira. El solista de tenora que tenim avui és en Jordi Guixé. Per tant, amb tots vosaltres, la principal del Llobregat amb Quina Fera, de Ramon Vilà. Thank you.
Quina fera!